La primera part és bastant dreta, que és la sortida del poble fins a dipòsits, una mica més amunt. Després planeja una mica pels damunt. Passareu la pista, la creureu, tot per banderoles de color vermell, i comença un muro fort, i és quan començareu a trobar els diners. El muro fort dura uns 150-200 metres i ja està enfangat. Una carena, és un fil de carena, que l'aneu seguint fins a situar-nos a sota la piràmide del Sant Quiri, que és la part final. La part final torna a ser dreta, però en tot no és tan dreta com la part de l'inici i el muro del mig, d'acord? Vinga, va! I entreguen l'alcaldessa de 9 de setembre, Dolors Vidal. Entreguen al regidor d'Esports de la Nova Lleida, el Lluís Borja. La Gemaro. Entreguen la Dolors Vidal, la cabeza de... Pues molt bé, moltes gràcies per haver vingut. Ja estem al teclat de l'Escanyabocs, l'Albert Ferrer, que ja ens ha Bueno, moltes gràcies a tots per haver vingut i esperem que us hagi agradat la primera episodi. Molt bé.